Els bons hàbits no s'han de perdre i el Penedès en xarxa ja comença a ser tradició entomar bé el cap de setmana i aprendre a alimentar-nos de forma sana i saludable, compartint una estoneta cada divendres al matí amb la coach nutricional Astrid Barquer, que continua una temporada més amb tots nosaltres. Astrid, bon dia, ben tornada. Bon dia, moltes gràcies per l'oportunitat. Tots els altaveus són bons per fer pedagogia de salut. I nosaltres encantats de compartir aquesta estoneta, divendres sí, divendres no, amb tu i anar aprenent com millorar la nostra dieta i no només la nostra alimentació, sinó també anar canviant hàbits per estar més en forma i més sants. És setembre, no és inici d'any, però sí que una mica ens acostumem a marcar, és un moment per marcar-nos bons propòsits, per fixar-nos objectius i, per què no, en matèria d'alimentació, no? Sí, de fet, dins de tots els objectius nous que la gent es pot marcar amb nou curs o nou any, no? Que els vilafranquins sempre fem broma després de festa major i diem bon any nou, no? Perquè sembla que comenci tot de nou, és com un començar de nou al nou curs, doncs aquí també hi entren els objectius de salut moltes vegades, que vols aspirar a aconseguir, no? Doncs vull començar a fer més exercici, vull començar a vigilar més el que menjo, etc. No? Dins de la salut hi pot haver també dormir més, practicar meditació, etc. Una de les bases, en el cas de que vulguis millorar la teva alimentació, per canviar aquesta alimentació hem de replantejar, primer de tot, què comprem? Així de bàsic? Sí, sens dubte, perquè allò que no compres segur que no t'ho menjaràs, perquè no ho tens a casa, no ho tens a les mans. I després també, un cop ho has comprat, com ho col·loquem a la nostra despensa, a la nostra cuina, per tal que ens ajudi a menjar més sa. Avui parlarem d'això, de com organitzem aquests espais on tenim el menjar a casa per procurar-nos aquest hàbit alimentari saludable. Fins a quin punt influeix com guardis les coses per menjar millor? Mira, quan estàs començant, que és el més difícil, no? Bueno, tot és difícil, és a dir, fer el pas és complicat i continuar-lo és encara més complicat, no? És a dir, aquesta constància penso que encara és una mica més complicada. Però quan estàs en aquests moments que encara no has adquirit l'hàbit, que estàs en aquest procés de canvi, penso que qualsevol ajuda és bona, no? I que si no tens un pot de galetes allà sobre el taulell que cada vegada que tens gana, no? Clar, el veuràs i saps que tindràs temptació de picar-lo, doncs si no el tens, menys temptacions que tindràs al davant i menys temptacions que hauràs de vèncer. Per tant, penso que tot ajuda. No sé fins a quin grau és important o no, però sí que tot ajuda. I aquí es penja també a la porta de la nevera alguna sentència, sí, alguna frase d'aquelles demolidores per recordar-te que no piquis. Jo havia vist, fa molts anys, quan compartia pis a la Costa Brava, companyes meves que estaven intentant menjar més sa, que a l'estiu costa una miqueta, es penjaven a la nevera fotos de modelos. De models que els agradaven, aquelles talles impossibles, i llavors petits missatges, no? No comes, guarra, o coses d'aquestes, no? Que es feia quan érem joves, i bueno, no sé si els hi funcionava o no, però era una manera de motivació extrínseca, no? Avui no parlarem tant d'això, sinó de com ho podem organitzar dins la nostra cuina per fer una cuina que sigui més fàcil el hàbit saludable de menjar, també del cuinar i també del picotejar. Doncs vinga, de la mà de l'Astrid Barquer, entrem a la cuina i comencem pel nostre rebost. Què ens proposes? Que ja no sé si tothom té aquest espai a la cuina on és el rebost com a habitació annexa, diguem, com hi havia abans als masos o a les cases més grans encara es poden permetre, potser. Si no, sempre hi ha un espai multidisciplinar, un armari que acaba fent de rebost, oi? Exacte, i acaba ben a l'armari reboster, no? Els que vivim en pisos que no tenim tant espai, i aquell armari rebost, que és on hi ha totes les conserves i algun d'aquests menjars que es van guardant en allà, que no estan a la nevera, però que sí que han d'estar en algun lloc de la cuina per tenir-los a mà. Primer de tot, per poder fer una bona programació de menús, que després d'una bona compra és el que ens cal per menjar més sa, ja n'he parlat altres vegades, l'ideal és tenir el rebost ben endreçat per poder veure què tens i què no, perquè quan tu estàs fent el teu menú setmanal amb la teva llista de la compra paral·lela, has de veure si en tens o no per poder-ho apuntar o no. Llavors, una bona manera per endreçar-lo és posar tots els aliments per grups d'aliments en caixes transparents, poden ser de plàstic, de botigues d'aquestes que venen coses de plàstic, o carmanyoles de vidre, si no t'agrada massa el plàstic, tot i que pesen una mica més, però bueno, si tens un bon armari que aguanta el pes és una opció també.
Que sigui transparent et permet que no et quedi res amagat allà a sobre, és molt més fàcil, també et permet veure a vegades què hi ha darrere, perquè a vegades aquests armaris rebosters són bastant fons i costa una mica arribar fins al final. Llavors, te n'adones que allà hi ha una farina que porta 2 anys i que aquest estiu ha començat a fer papallons, saps què vull dir-te? I tant, i tant. Val. Tots hi hem passat. Doncs perquè això no passi, ho poses en capses transparents que es vegi el que hi ha darrere i també que sigui més fàcil agafar-ho, perquè si tu estires una caixa del final, és més fàcil agafar-ho tot que no passi ho tens per paquets solts o per llaunes soltes, etc. Inclús en aquestes botigues on venen objectes de plàstic també hi ha una espècie de safates que són com dispensadors per posar les llaunes o els pots de vidre que fan una mica de pendent, diguem, i van baixant. Cada vegada que en treus un, va baixant el següent i mai et queda al fons, que també és una opció. Cadascú que es pugui organitzar doncs, una miqueta com pugui, però el cas és que sempre tenir-ho ben endreçat i tot a la vista et facilita que no acabis fent malbaratament alimentari perquè se't caduqui i no se't faci malbé. Per què deia que cal classificar-ho per grups d'aliments? Perquè així sigui més fàcil trobar-ho, perquè si no al final ja no saps on tens res. Llavors, en una hi pot haver les pastes, en les altres les conserves, en les altres les salses, en l'altra caixa doncs els aperitius. I també recomano que en el cas de que a casa tingui alguna persona que pateix una intolerància alimentària, és convenient posar els seus aliments en una caixa a part. Per exemple, a casa meva, no? Que el meu fill petit i jo hem de menjar sense gluten, tenim la pasta amb gluten normal i la pasta sense gluten a les seves caixes etiquetades. I aleshores veig clarament quina falta i quina no i quina haig d'apuntar a la llista de compra. I a més les tinc de costat perquè el dia que faig espaguetis per tothom. L'únic que per al Quico i per mi em faig sense gluten i pels altres no, no? Doncs bueno, que tu ho puguis tenir de costat perquè a l'hora de fer els menús i la llista de la compra et serà molt més fàcil. Això vol dir que quan arribes de comprar també necessites aquell temps per col·locar-ho tot bé. Sí, però al final quan tens un lloc per cada cosa i cada cosa al seu lloc, el procés també és molt més fàcil que no pas no saber on ho tens i perds temps buscant-ho i això et suposa que hagis comprat de més, etc. No? Vull dir que al final és dedicar-hi un dia a treure-ho tot, comprar les caixes que necessites i reordenar-ho i després tot és molt més senzill i molt més ràpid també. Anem ara a un dels gadgets que més s'obren al llarg del dia, la nevera. La nevera, que és on hi ha gran part dels aliments que consumim i tenim molts mites de la nevera, no? Per exemple, la part més accessible, no? L'alçada de les mans, diguem, de la porta, no hi pot haver les begudes ensucrades, les cerveses, la xocolata, no? Els embotits, perquè aleshores saps que cada vegada que l'obris et vindrà de gust i molt probablement en menjaràs. Cauràs en la tentació. Clar, i sempre tenim a l'alçada de les mans les llaunes que volem tenir fresc, o les ampolles de Quintus, o etc. No? I això, com que és de consum ocasional, no pot estar a primera vista a l'abast de la mà. Ha d'estar ben amunt o ben avall, depèn de si tens aquelles neveres que tenen el congelador baix o a dalt, no? Exacte, o si és combi o no. Llavors, cadascú adaptarà segons l'aparell que tingui. Però el cas és que tot allò que ha de ser de consum ocasional per salut, que és aquest esforç que hem de fer, no? en mesurar bé què podem menjar cada dia i què no, ha d'estar més aviat lluny. I en canvi el que hem de tenir més a l'abast ha de ser el que hem de menjar a diari, com per exemple les verdures, no? Que també podeu posar-hi una safata o podeu tenir-hi altres maneres de guardar-ho. A la porta, no? A la porta tenim la mania de tenir els ous. I els ous... És que ja fan l'espai, la ouera ja la fan a la porta. Correcte, doncs aquelles oueres que normalment són extraïbles, les heu de treure i les heu de col·locar en els prestatges, perquè als ous li va fatal els canvis de temperatura. De fet, els ous, si són prou frescos, no caldria ni guardar-los a la nevera. El que passa que queden bastant més protegits a la nevera i tots tenim tendència a guardar-los allà, perquè a més es conserven millor, tot i que avui en dia els comprem més sovint i els mengem pràcticament cada setmana, però abans sí que no, es tenien molts ous i es guardaven més temps. Però bueno, el cas és que si els teniu a la nevera, no els poseu a la porta perquè han d'estar en un dels prestatges interiors, perquè a la porta és el que us deia, no? Reben masses canvis de temperatura i no els és bo. En el cas, per exemple, dels prestatges, hauria d'estar dedicat una a cada àpat, o sigui que tu veguis clar quins són primers plats, per exemple, quins són segons plats, no? I així tu saps perfectament quantes carmanyoles de sobres tens de primer plat i quantes de segon plat, i a l'hora de plantejar-te el teu menú saps si el diumenge a la nit et pots lliurar de cuina i pots tirar de sobres o no, no? I també recomano, quan poseu carmanyoles,
Si són transparents, només us cal la data, però si no són transparents, si són opaques i o translúcid i no es veu bé el que hi ha dins, també apunteu què és. I agafeu un bloc de pòstits petitons i els teniu a la cuina amb un bolígraf i cada vegada que tanqueu una cosa en una carmanyola hi poseu el pòstit i hi poseu arròs blanc i la data amb la que ho feu, perquè així no haureu d'estar, això estarà bo, quants dies fa que ho tinc, a veure, olora-ho, a veure, prova-ho, no? Sí, poses perquè la data. en el moment que poses la carmanyola penses, això demà passat ja me'n recordaré, ja me'n recordo, no hi ha problema. I no és veritat. No, el dia a dia... Es van acumulant restes i carmanyoles i al final perds l'oremus. Exacte, doncs per controlar una miqueta aquesta traçabilitat, no? Aquest quant temps fa que ho vas fer, doncs hi poses una data i així doncs tu pots recordar millor quin dia és el que us van fer i també t'estalvies de que es quedi allà oblidat o es faci malbé i els hagis de llançar per culpa de que no has pensat que el tenies, d'acord? I els calaixos? Els calaixos de la nevera, com que queden més tancats, és on la temperatura és més alta, és on es queda més fred. Per això hi ha moltes neveres que ja tenen el dibuixet o posa el nom de meat o meat or fish, no? Perquè allà és un bon lloc on posar-hi les proteïnes de carn o de peix que no estan congelades o que estàs descongelant. Des d'aquells calaixos és millor tenir-ho allà. A més, és una bona manera a nivell d'higiene alimentària tenir-hi les coses crues allà dins tancades, perquè si hi ha algun tipus de bacteri o etc que és resistent a aquesta temperatura freda de la nevera, no passi cap a les verdures o altres aliments que potser et menjaràs crus abans de coure'ls, no? Com una pastanaga, no sé, un pebrot, un tomàquet, d'acord? Aleshores, tot allò que sigui cru, que pot contenir bacteris, com pot ser carn i peix, és millor guardar-los a dins dels calaixos. I com dèiem, a les portes de les neveres, en lloc de tenir-hi els ous, doncs és millor només posar-hi allò que fem servir sovint i que no és massa vulnerable a la calor, ja que allà és on li tocarà més la temperatura ambient, perquè cada vegada que l'obrim és el que queda més exposat, no? I pots posar, doncs, no ho sé, l'aigua, per exemple, si tens costum de tenir aigua freda, alguns liquats vegetals, no? Que sí que han d'estar en fred, però que tampoc et duren més de 3, 4, 5 dies, doncs això que necessites més sovint perquè ho fas servir més cops al dia és el que hi hauria d'haver a la porta de la nevera. Seguim fixant-nos en aquests diferents espais que tenim a la cuina i que ben organitzats ens han d'ajudar a alimentar-nos millor. Aquells armaris que són més accessibles, que no ens hem de filar, que obrim més vegades... Exacte, que no ens hem de pujar en un tamboret o que no ens hem d'acotar, ajupir massa, no? Que diuen a la resta de Catalunya, ajupir massa per agafar-ho. Són aquells que hi ha d'haver allò que necessites més sovint, però també alhora són aquells que hi hauria d'haver allò que és més saludable. Llavors aquí heu de fer aquell replantejament. És a dir, si teniu les galetes en aquest armari, malament. Perquè això vol dir que ja esteu accedint masses vegades al dia i que esteu menjant galetes cada dia per berenar o per esmorzar o massa sovint. Per tant, tampoc les llaminadures o qualsevol processat industrialitzat amb greixos, sals i sucres. Si hi vas a parar sovint en aquell armari, només hi ha d'haver aliments més saludables. De fet, tots aquests aliments que hem dit és millor no tenir-los a casa per evitar-ne el consum habitual, d'acord? Però bé, les galetes que tothom en té, no? A casa meva també n'hi ha, doncs tampoc cal que estiguin allà com de consum primari, val? Què hi ha d'haver en aquests armaris? Doncs el pa, les llavors o altres tòpings que tu afegeixes en els plats, no? Aquelles proteïnes en pols si és que et fas batut sovint, no? Jo què sé, els bastonets de pa que potser a vegades agafes per anar a berenar amb els nens, no? Totes aquestes coses que sí que són saludables i que sí que fas servir més d'una o dues vegades a la setmana i per tant han d'estar accessibles. Si hi ha el colacao, mal assumpto. O la nocilla. Aquests han d'estar en un armari molt menys accessible, sobretot menys accessible pels nens, que els hi costi més, que no hi pensin cada vegada que obrin aquell armari i veguin la nocilla allà, perquè segur que el diumenge te la demanaran, sinó hi ha altres opcions. Està bé per de tant en tant, però no com una cosa setmanal. I el que són marbres o els taulells de la cuina, com t'agraden a tu? Nets, plens de gadgets? Jo soc molt minimal. M'estic tornant molt minimalista i ho vull tot molt buit, que la meva mare diu, nena, saps, que ho estàs llançant tot o què, no? El que passa és que a la cuina cada vegada hi ha més gadgets, més petits electrodomèstics. Però aquí també està en el nostre control consumista, no? És a dir, fins a quin punt hi ha coses que necessito i quin no. Jo sóc la reina, de comprar coses de gadgets perquè m'encanta la cuina, però sí que és veritat que abans de fer una compra d'aquest tipus, encara que no sigui una compra molt cara, planteja quantes vegades ho faràs servir. És a dir, necessito realment un tombatruites si un plat em pot fer la funció?
no? És a dir, fins a quin punt faré liquats de premsat en fred? En faré prous vegades com perquè m'hagi de comprar aquesta màquina? O, bueno, que puguem fer una valoració abans de gastar-nos aquests diners, perquè ja no només és pels diners que avui en dia n'hi ha d'econòmics, sinó perquè t'ocupen un espai, no? I al final es queden allà al fons de l'armari, no? Aquella fondue que has fet servir 3 cops a la teva vida, però que no t'atreveixes a llançar perquè et va costar un ronyó, no? Perquè és un regal de no sé qui. Bueno, quantes vegades fas fondue i a lo millor quan la fas en un restaurant, no? O raclet o el que sigui, no ho sé. Això depèn de les costums de cadascú, també hi ha una part nostàlgica, òbviament, però sí que hem de valorar una miqueta què necessitem i què no. A mi els taulells de la cuina m'agraden molt buits. Primer perquè és més net, és molt més fàcil de netejar-ho tot, i després perquè a mi visualment em dona un efecte de que està tot molt més endreçat. Si hi ha moltes coses és com molt caos, però ho faig amb tot, no només a la cuina, però a la cuina particularment. Però bueno, això va a gust del consumidor. Què és el que hi hauria d'haver a sobre els taulells? Hi hauria d'haver allò que fas servir sovint. És a dir, si tu ets una persona que tens costum de prendre cafè cada dia, és obvi que la cafetera doncs, estarà accessible i per allà sobre. Ara, pels del te, el bullidor, que no clar, falti. A casa meva, per exemple, no prenem cafè. La cafetera està en un armari allà dalt de tot, que costa una mica d'agafar, però sí que només trec la cafetera quan tinc convidats i els hi vull oferir cafè. A casa meva som de tes i d'infusions i el bullidor sí que el tinc allà a sobre. Val? Llavors, aquí també feu-vos un plantejament. És a dir, si sou persones que esteu intentant no consumir tant de cafè, perquè no voleu dependre tant d'aquest estimulant, no tingueu la cafetera que només et despertes i ja la veus allà, perquè aleshores segur que amb aquesta son que portes al matí necessitaràs el teu xute de l'estimulant i per tant et faràs un cafè, no? Bueno, busca també què necessites més i què no per salut. Si tu tens l'exprimidor de taronges allà a sobre, t'acabaràs fent un suc de taronja cada matí perquè et ve de gust el sucre ràpid que porta aquesta fructosa, no? Sense la fibra i saps que cada dia no és bo que et facis un suc exprimit. Per tant, bueno, valora què és el que hi pot haver a sobre i què no per salut. Hi pot haver, per exemple, jo per exemple hi tinc la Thermomix, no? El bullidor, etc. I en quant a, més enllà dels gadgets, quins aliments hi pot haver i qui no, doncs a mi m'agrada tenir-ho de fruita, amb la fruitera, perquè sé que si tinc ganes de menjar alguna coseta, doncs puc tirar de menjar-me una poma, no? O un plàtan, que són snacks saludables que puc tenir allà a sobre. Hi ha gent que és molt fan de tenir sempre la fruita a la nevera. Sí. Que no li notes el sabor, pràcticament. Jo, els dies que faig compra gran, clar, nosaltres som 5 a casa i el dissabte al Mercat de Vilafranca compro molta fruita i haig de reconèixer que al principi la guardo a la nevera i no la tinc tota fora, perquè si no, no m'arriba bé a final de setmana, sobretot a l'estiu. Ara a l'hivern no em caldrà tant, però a l'estiu que fa molta calor jo guardo la meitat a la nevera, la meitat a fora i vaig traient-la de la nevera en funció que l'anem menjant, però perquè si no se m'arruga moltes vegades, val? Però si sou menys a casa i podeu comprar més sovint, la podeu tenir allà sobre la fruitera, que sempre estarà millor a temperatura ambient si no se't fa malbé. I després una altra cosa que va molt bé tenir per allà sobre és un bol amb fruita seca amb closca. Amb closca és important perquè no s'oxidi tant, perquè aquesta closca que tenen les ametlles, nous, etc., li fan d'aquesta protecció natural, no? Que no s'oxida, no és vulnerable a la llum i a la calor, s'aguanta millor, i si necessites picar alguna cosa, pues que sigui això, perquè el fet d'haver-ho de trencar amb el trencanous, la closca, triar-ho i tal, et fa que estiguis més temps menjant-ho, que no pas si tens aquell paquet que és obrir i menjar, que et fots el paquet sencer de fruits secs, en un pispàs, que és massa calòric, vale? Aleshores vigileu. Vale? No tingueu piscolabis no saludables, no? Galetes, xocolates, fuets, tot això lluny. I també és pràctic allò que fas servir mentre cuines tenir-ho en els taulells, per exemple, les espècies, la sal, l'oli, vale? Però només posa-hi els saludables. Per exemple, el vinagre de Mòdena, que saps que no és tan saludable perquè porta molt sucre, aquest el guardes a l'armari i el treus només de tant en tant. Els electrodomèstics, això que dèiem. Els que no guardem als armaris són els que fem servir sovint, vale? Però si en fas servir cada dia, torradora, etc., Thermomix, bullidor d'aigua, doncs els tens per allà a sobre. I així tu vas, d'alguna manera, valorant si la teva forma de cuinar és cada vegada més saludable o menys segons el que tens allà a sobre i segons el que fas servir a diari. Per tant, el primer pas per encetar aquest bon propòsit de millorar la nostra alimentació és organitzar bé aquesta cuina. Dedicar, per exemple, aquest cap de setmana
a organitzar bé la cuina, Sí. amagar aquelles coses que han d'anar més amunt. Primer de tot és asseure's i dir, vale, quin objectiu hi ha en la meva cuina? Una anàlisi, no? Clar, em vull aprimar o em vull mantenir o què és el que vull, o senzillament vull canviar hàbits i menjar més saludable, no? Pues això, treure'm cafè, vigilar amb això, no? Treure'm la nocilla cada cap de setmana. Pues, un cop tu tens els objectius clars, pots agafar i dir, vale, pues això que no vull menjar tan sovint o no tinc guardat, pues replantegem-ho. I en funció d'aquest replantejament pues pots anar mobilitzant-ho tot, i amb els electrodomèstics igual, i amb com ho tens col·locat a la nevera, igual. Un cop tingueu clars els objectius, ho podeu reformular tot. I també us haig de dir que no cal que ho feu tot en un dia, que ho podeu anar canviant a poc a poc. No ens estressem. Bueno, més que res, perquè si ho treus tot a fora, pot ser que arribi l'hora de dinar i encara no hagis acabat, i llavors et sigui un caos i t'estressis. Vull dir, a poc feu un dia l'armari reboster, un altre dia sobre els taulells, no? I ho aneu fent per parts i us organitzeu. Comencem curs, comencem temporada. Comences bolos, també? Sí, mira, aquest dimecres que ve, el dia 18, a les 6:30 de la tarda, estic a Vilobí del Penedès i faré una xerrada de com organitzar el menú setmanal perquè tota la família pugueu menjar més sa. Moltes gràcies, Astrid, i bona setmana. Gràcies a vosaltres, adeu!